col·lectiu autogestionat de feministes del Poble Sec. Som un col·lectiu que ens anem reunint periòdicament, tenim com un grupet estable i ens organitzem una mica durant tot l'any, però sobretot al voltant d'esdeveniments així com el 25 de novembre i el 8 de març. I també la nostra voluntat és generar aliances amb altres col·lectius del barri, com el sindicat del barri d'habitatge, i també aquí amb l'Ateneu La Base també teixim molta xarxa i intentem, doncs, això, trobar afinitats amb col·lectius com La Reposa, perquè tenim la sort d'estar en un barri que hi ha molt teixit associatiu. Necessita molta lluita transfeminista per... Sí, hi ha moltes pressions en tots els sentits i moltes violències diàries i que cal que estiguem aquí per assenyalar-les i, o sigui, també unir forces amb altres lluites, no? Vam tenir l'altre dia les companyes de Palestina que van venir a fer una xerrada sobre la lluita palestina des d'una perspectiva queer i feminista i també ens explicaven, no?, que com a feministes hem de també obrir més la mirada i anar contra les estructures de poder, tot el sistema colonial i tot el sistema capitalista, que també és la nostra lluita com a feministes, no? Llavors, que animem a tothom a mobilitzar-se i a polititzar-se, a participar als seus barris. I a unir forces, no? Perquè de vegades passa que la lluita feminista està com molt segregada, no? I de vegades és com n'hi ha com diverses tensions i cada una tira cap a una banda i crec que és superimportant que vegem quin és l'objectiu en comú, no? Que volem derrotar el patriarcat i quin és l'objectiu comú que tenim, no? I que en lloc de que ens disgreguem tant, no?, que ens volen separades, doncs que nosaltres fem força, puguem estar totes juntes, pensem en comú, perquè al final les aliances és el que ens sosté i ens fa fortes. Y siempre que sigue como pasa, y que mañana, pero siempre gana.